Ahir es lliuraren als Jardins del Mercat els premis al ninot indultat i els guardons a les activitats esportives i culturals de Junta Local Fallera, amb la posterior inauguració de l'exposició del ninot. És el segon any que la Junta Local Fallera entrega els premis del ninot indultat, activitats culturals i esportives en un mateix acte a l'aire lliure. Pel que fa a les activitats esportives, s'atorgaren 3 premis en cada modalitat, un segon i un tercer amb diploma i un primer amb diploma i banderí. En pic i maneta, la guanyadora va ser la Falla Montgrell. En tenis taula, la Falla Passeig Mercat. En darts es proclama campiona la Falla Taüt. En parxís, la Falla Passeig Mercat. En truc, la Falla Taüt. En pòquer, la Falla Xúquer. En tenis pàdel, la Falla Sant Antoni. En el concurs Enigma, la Falla Canet. I en bàsquet masculí, l'equip campió va ser el de la Falla Taüt. Tot seguit es lliuraren els premis a les activitats culturals. El premi al millor article de llibret de falles va ser per al titulat Ninot indultat, de la Falla Xúquer. El premi a la millor portada de llibret va ser per a la Falla Canet. Pel que fa als guardons, al millor llibret d'enguany, el tercer va ser per a la Falla Passeig, el segon per a la Falla Raval i el primer per a la Falla Canet. Tot seguit s'atorgaren els premis al ninot indultat. Com s'ha fet en anys anteriors, es tria un millor ninot per cada secció, d'entre els quals s'escull l'indultat. En falles infantils, els premis van ser en secció segona per a la Falla Boulevard, en primera per a la Falla Plaça Espanya i en especial per a la Falla Sant Antoni, que guanya també el premi al ninot indultat infantil. Molt contents i a més el ninot s'ho mereixia. Se ho esperàveu el premi o què? Ho ha estat renyit? Anem a veure, nosaltres sabíem que era un gran ninot, però la decisió del jurat te pot canviar tot. Un any més heu apostat per treballar amb ell, que esteu molts anys treballant en ell. Suposo que més que contents, no?, pel treball que fa per a la Falla. És el número 1. Com a fallera major, com has viscut esta entrega de premis? Molt nerviosa, amb molta intriga, moltes ganes de saber el que passava i finalment pues, una alegria molt gran perquè ho hem disfrutat molt el poder celebrar el ninot indultat. I vosaltres què? Com a president infantil i fallera major infantil, rebre este banderí, que és el major banderí que podíeu haver aconseguit en el monument infantil, què? Molt contents o què? Sí, estem molt contents. Supercontents. En concret, el ninot indultat, comenta'ns un poquet, què hi ha en aquesta composició? Lo típic del circ és la gimnasta, un pallasso i cosetes menudetes que cobren. L'autor del ninot guanyador i també faller de la Comissió de Sant Antoni, Eric Martínez, estava present en l'acte i parlar per a Cullera TV. La veritat és que sí, perquè en els temps que tenim, que n'hi ha molta crisi, les falles la veritat és que fan un gran esforç per tindre així una figura aixina i per tindre una falla plantada, i la veritat és que estem molt contents, tant la comissió com jo personalment. Comenta'ns un poquet com has treballat esta falla i com serà la falla que plantaràs enguany, en la Falla Sant Antoni, i en concret, quina composició has presentat per a ninot indultat? Bueno, la falla jo crec que serà una falla que sorprendrà perquè és molt diferent. El tema és Sant Antoni du Soleil, com tots coneixem, el Circ del Sol, i té molt de color i molt de, no sé com dir-te-ho, té una cosa especial, que ja només veure-la a la gent li agrada molt. I a part té molt de treball en el tema de vestuaris i de maquillatges i tot això, i a veurem. Enguany, a més de plantar en Cullera, en la Falla Sant Antoni, quines altres falles vas a fer? Planté esta de Sant Antoni i 2 en Gandia, una en primera, que és Sagrada Família Corea, i una en especial, que és el Prado de Gandia. Pel que fa al ninot indultat de falles grans, els premis als millors ninots van ser per al País Valencià en la segona secció, La Vega en primera i Passeig en especial. En este cas va ser la Falla La Vega la que guanyà el premi al ninot indultat. Més que sorpresa, el que ha sigut és una gran alegria, perquè ha sigut una aposta important la que han fet, han canviat d'artista, és un artista novedós, és un artista que feia temps que no plantava, es dedicava a altres aspectes del món faller, però no plantava falles, i mai havíem treballat amb ell, i la veritat és que estem superorgullosos. Tot seguit s'inaugurà l'exposició del ninot, que estarà oberta al públic a la sala multiusos del Mercat fins el dia 15 de març.